Molt bé, doncs bona tarda a tothom, els que sou aquí, els que ens seguiu per streaming i també els que recuperareu la conversa i ens escoltareu en un altre moment. I benvingut, senyor Trias. Moltes Avui, gràcies, gràcies. avui celebrem una nova trobada del cicle de conferències La Ciutat Metropolitana, Progrés i Futur, organitzat pel diari Línia i que està portant personalitats polítiques de primer nivell aquí, a l'Espai Línia, per conversar breument sobre els principals reptes que afronta l'àrea metropolitana i les seves ciutats. Avui tenim amb nosaltres, com veieu, l'exalcalde i candidat de Tries per Barcelona, Xavier Trias. Ara, com sempre, em tocaria fer una breu presentació de Xavier Trias, però estic segur que tots i totes ja el coneixeu prou bé. I, per tant, per començar aquesta conversa, he preferit anar a la seva pàgina web de campanya i llegir literalment el següent. A veure què diu. Diu, la Barcelona de Trias és una ciutat on es governi per a tothom, des del diàleg i impulsant la col·laboració público-privada i no des del sectarisme. Una ciutat on s'imposi el rigor en la presa de decisions per sobre de la frivolitat. I també diu, un alcalde ha de treballar per assegurar allò més bàsic per la ciutadania, com la seguretat, la neteja, la mobilitat, la salut, l'educació i l'habitatge. Avui, precisament, intentarem parlar de tot això, que segons Xavier Trias ha mancat aquests darrers anys, i diu en aquesta pàgina web, però abans hi ha 2 mesos de les eleccions, i amb això ja acabo aquesta introducció, gairebé és obligat començar aquesta conversa preguntant-li per la cursa per l'alcaldia de Barcelona. Ara en parlàvem fa un moment abans de sortir. Des de la seva irrupció, senyor Trias, les enquestes li han sigut favorables. La majoria el donen guanyador, amb resultats ajustats, és cert, però guanyador. La primera pregunta és si se les creu, aquestes enquestes. No, no me les crec, perquè jo crec que vaig molt millor del que diuen aquestes enquestes. Jo crec que es fan enquestes i hi ha gent que fa enquestes una mica estranyes i que no les acabo d'entendre. Jo crec que anem bé, no ens hem de confiar, però anem bé. Jo crec que les enquestes ens donen una situació positiva i el que hem de fer és treballar molt perquè es consolidin aquestes enquestes i que anem inclús a més. Jo crec que, escolta, el problema no és guanyar les eleccions. El problema és governar la ciutat de Barcelona. I per governar la ciutat de Barcelona les has de guanyar bé. Després has de buscar complicitats, has de buscar acords, que ja els buscarem, però el primer és guanyar-les bé. I jo crec que estem en una situació bona per treure uns bons resultats en aquestes eleccions. Jo crec que... Jo em fio molt de... Jo vaig pel carrer i jo veig el que passa, però no el que passa a l'Eixample o el que passa a Sarrià Sant Gervasi, sinó el que passa quan vaig a Sants, el que passa quan vaig a Nou Barris, el que passa a... Escolta'm, hi ha un ambient, hi ha molta gent, molta gent, molta gent molt enfadada amb la senyora Colau i que volen un canvi. La gent diu, ja n'hi ha prou, volem un canvi i jo crec que tinc un avantatge sobre els altres de que, em perdó, però el canvi sóc jo, perquè ningú es pot creure que el canvi és el senyor Collboni, que està governant amb la senyora Colau, i ningú es pot creure que el canvi és el senyor Ernest Maragall, que es mor de ganes de governar amb la senyora Colau. És a dir, l'únic que garanteix que no governarem amb la senyora Colau som nosaltres. És la candidatura que es dirà Tries per Barcelona, que és una candidatura que jo crec que serà potent. Molts d'ells estan aquí presents i que jo crec que estem en una situació bona per guanyar. El que està clar, segons les enquestes, és que els resultats seran renyits i resultats ajustats és sinònim de pactes postelectorals, no? I aquest és un terreny poc clar. Vostè ja ha dit que no descarta pactar ni amb Esquerra ni amb el PSC. Això últim, els socialistes, ha fet que des d'altres partits ja es comenci a parlar d'una possible sociovergència. També és veritat que altres parlen d'un possible tripartit entre comuns, socialistes i republicans. De fet, l'alcaldessa Colau ens va dir, amb això ja acabo i el deixo parlar, que en una entrevista ens va dir que ja ha sigut de facto el tripartit aquest mandat, perquè ella deia amb el PSC dins i Esquerra fora, no? No sé què creu que acabarà passant vostè. Jo tampoc no sóc un mag
que soc capaç d'adivinar què passarà. Dependrà molt dels resultats. El que sí que sé és què faré jo. Això sí que sé què faré jo. I el que farà el meu equip i la gent que ens presentem. Nosaltres ens presentem per guanyar i ens presentem per ser alcaldes d'aquesta ciutat. I si hem d'arribar amb pactes, perquè quasi segur que s'haurà de fer pactes, els farem. I quines possibilitats de pacte tenim? Doncs jo ho dic molt clar, amb la senyora Colau no pactarem, no pactarem, no pactarem el fet de ser alcalde i amb els senyors socialistes i amb els senyors d'Esquerra Republicana doncs estic disposat a sentar-me i intentar pactar. I això és el que faré jo si guanyo les eleccions. Com més bé les guanyi, més fàcil és. Com més bé les guanyi, més fàcil és l'acord. Si les guanyo molt ajustades, doncs la gent sabrà. És a dir, aquí hem viscut una situació molt estranya. Aquí hem viscut una situació de que guanya les eleccions el senyor Ernest Maragall i la senyora Colau i els socialistes es posen d'acord amb el senyor Valls perquè el senyor Ernest Maragall no sigui l'alcalde. A mi em sorprèn que a una persona que li han fet aquesta trastada li faci il·lusió governar amb la senyora Colau. Jo dic, carai, quina cosa més estranya aquesta, no? I m'estranya que el senyor Collboni, home, doncs, escolta, gastar-se a donar segur suport al senyor Valls per carregar-se en l'Ernest Maragall, crec que és un disbarat i crec que això té un càstig electoral, sí, segur. El preocupa que li pugui passar el mateix que li va passar a Ernest Maragall, és a dir, que guanyi les eleccions de manera ajustada i que un pacte el deixi fora de l'alcaldia? Em preocupa, jo aquestes eleccions me les prenc amb un caire molt clar, que és ser alcalde. Si guanyo bé i si no em jubilaré i la meva dona tirarà coets. Jo vull ser alcalde, jugo molt fora a ser alcalde i em presento amb aquesta intenció, però no penso perdre la son, és a dir, els votants són la gent de Barcelona i espero que la gent de Barcelona ja s'hagi vacunat, ara que està de moda posar-se vacunes, que s'hagi vacunat del que pot passar. Ja sabem el que és això, ja ho sabem, ja ho sabem. I per tant, escolta'm, hem d'estar espavilats tots i no hem de fer segons quines tonteries. Per cert, parlant de pactes, i amb això acabo aquesta primera part, avui el diari Ara publica que vostès n'estan ultimant un amb el PDeCAT, que implicaria incorporar, segons aquesta informació del diari Ara, noms com el de Joana Ortega a la seva llista i diuen que la coalició està descartada. Ho pot confirmar, això? Que la coalició està descartada, sí, i que intentarem anar junts, però no només amb ells, sinó amb altres partits que es mouen en aquest ambient. I jo crec que ho tenim molt a punt, molt amunt, molt a punt. O sigui que no crec que triguem gaires dies en poder anunciar que fem aquest acord, que és molt important. És a dir, refer un espai és molt important. I això fa que nosaltres ens presentarem, però això ja ho he dit i ho he explicat per activa i per passiva, com que nosaltres anirem amb tot de gent que s'adherirà a nosaltres i ens donarà suport, la candidatura es dirà Tries per Barcelona. Hi ha gent que diu, no, és que vostè amaga. No, no, no. Això ho va explicar molt bé en Turull, que va dir, no, el Tries no és que amagui les sigles, és que amplia. I nosaltres, és veritat, ampliarem la gent que ens pot votar a base de col·laborar amb altres partits i amb altres entitats per fer aquesta candidatura forta. Aquesta serà una campanya marcada per diversos temes, en podríem parlar de molts i no ens donaria temps de tractar-los tots. Volia començar preguntant-li per les superilles, perquè sembla que serà un dels temes que marcaran la campanya. Fa dies, en aquesta mateixa butaca, el tinent d'alcaldia Jordi Martí Grau va dir literalment, preguntat sobre aquesta qüestió, que en la intimitat cap dels candidats considera realment tirar enrere les superilles que ja estan en marxa, per molt que les critiquin en públic. No sé quines estan en marxa.
Si jo sapigués quines estan en marxa, li podria contestar això. És a dir, la senyora Colau parteix de que peatonalitzar un carrer és una superilla. Això algú m'ha de venir a explicar què vol dir això, perquè no és així. És a dir, peatonalitzar el carrer Girona, això no és ni un invent de la senyora Colau. Això ja ho havíem decidit nosaltres que s'havia de fer. És a dir, que fixa't tu si és estrany tot això. L'altra cosa és dir, escolta'm, és que farem les superilles i les farem per anar contra els cotxes, contra... I jo dic, no, això no ho farem, Nosaltres no farem les coses per anar a la contra. Nosaltres farem les coses perquè funcioni bé la circulació de Barcelona, sigui més fluida. Si consisteix en fer coses perquè la ciutat quedi embossada, i es crea aquí un caos circulatori, això no ho farem. I un ha de ser prou intel·ligent per adonar-se'n quan una cosa funciona o no funciona. La senyora Colau, quan fa una prova, que té el seu dret de fer proves, una prova no es fa massivament. Es fa un trosset, es mira què passa i es veu si això és efectiu, no és efectiu, avantatges, inconvenients, i com després pactem amb els veïns i amb la gent perquè això funcioni bé. La ciutat de Barcelona té un problema que és l'entrada i la sortida de la ciutat. La ciutat de Barcelona interiorment funcionava prou bé. Diu, no, però és que ara farem que no funcioni prou bé. Sí, doncs té molt mèrit això, perquè preguntin-s'ho com vol que funcionem, perquè no estem d'acord amb que no es funcioni bé. Diu, no, és que no ha de venir amb cotxe, vostè no ha de... Escolta'm, jo que ara em dedico a anar a bastants pobles del voltant fent campanya electoral a favor de candidats que es presenten, em trobo una cosa que no m'havia trobat mai, que molta gent em diu: escolti'm, senyor Trias, nosaltres ja no anem a Barcelona perquè s'ha convertit en una ciutat molt incòmoda. Doncs si ens passa això és un desastre, per diverses coses. Primer, Barcelona és la capital de Catalunya i volem que la gent vingui, volem ser un referent. Però, a més, això et fa perdre capacitat de crear activitat econòmica. I això és un gran disbarat perquè el més important que s'ha de fer és crear activitat econòmica. La lluita contra la pobresa és crear activitat econòmica. Voler aturar l'activitat econòmica, que és el que vol la senyora Colau, porta pobresa. I això és un error gravíssim, gravíssim. I no ens ho podem permetre. Com es fa compatible això que està explicant amb la lluita contra el canvi climàtic? Venim de la setmana passada d'un avís molt seriós de És que l'ONU no té res respecte. a veure amb el canvi climàtic, el dels cotxes. Els cotxes té a veure amb la pol·lució, però no amb el canvi climàtic. Qui es cregui que els cotxes és el canvi climàtic està equivocat. I llavors es barregen coses i es creen grans confusions perquè gent de molt bona fe acaba apuntant-se a batalles que no són les mateixes. Nosaltres els cotxes hem de fer que no es pol·lucionin i per tant nosaltres hem de fer una aposta clara pel cotxe elèctric i perquè, escolta, no hi hagin cotxes que utilitzin els combustibles que realment ens perjudiquen. Hem de saber una cosa, que això no s'explica mai. Quan nosaltres diem que anem a fer un eix verd, que no és un eix verd, que és un eix que és de color de l'asfalt o de la pedra, perquè no hi posem tan verd, hi posem poc verd, el que sí que hi plantem arbres, jo dic, vigili amb els arbres que planta, perquè jo soc metge i aquests dies la gent pateix pel pol·len. Perquè igual vostè no s'ha enterat de que el que crea una forta pol·lució és el pol·len dels arbres. I per tant, vigili amb quins arbres planta vostè a la ciutat de Barcelona. Molt bé, avancem. Un altre tema controvertit és el del turisme. També en volíem parlar.
També en aquest cicle de conferències li citaré una altra frase d'un adversari seu, en aquest cas d'Ernest Maragall. Va dir literalment que el seu model de ciutat, va dir ell, està lluny de la turismofòbia i de la massificació, és a dir, va dir, de Colau i de Trias. Va dir Trias igual a massificació, va simplificar. No sé què li respon. No, que és molt interessant perquè sembla que jo hagi creat el turisme. És a dir, jo només he estat 4 anys alcalde. 4 anys, no? El turisme, sobretot, ens ha vingut després d'una benedicció que va ser a les Olimpíades. Que no s'apuntin aquests mèrits als socialistes i que no se l'apunti el senyor Maragall és una greu equivocació. Si estan contra el turisme, jo crec que ja hem experimentat el que és no tenir turisme. És a dir, ho havíem experimentat abans i ara ho hem experimentat amb la pandèmia. Ve la pandèmia, 2 anys sense turisme. Tothom desesperat. I ara, doncs torna a venir el turisme. Jo a la senyora Colau li dic, què està fent vostè que em dona la culpa a mi del turisme que ha vingut? Què ha fet vostè aquests 2 anys per canviar el model de turisme que tenim? Expliqui-ho, perquè tornem a estar com abans. Tornem a estar com abans. I, escolta'm, nosaltres el que hem de fer són campanyes de turisme a favor del turisme que volem, que no és un turisme low cost. Nosaltres volem un turisme que no és el de la borratxera, no és el de vingui aquí que la marihuana i la droga i tal, vingui aquí que la prostitució, no. Vingui aquí les despedides de solters, no. Expliqui quin turisme volem. Fires, congressos, família, cultura, això és el que volem. Doncs vostè ha de fer campanyes a nivell europeu i en el món fomentant aquest turisme. I llavors ens vindrà un turisme que no genera aquests inconvenients que tenim quan ve segons quin tipus de turisme. També volíem preguntar-li sobre un altre tema, la neteja, en aquest cas, que també sembla que marcarà la campanya. Per què riu? No ric perquè, escolta, està neta la ciutat? Li pregunto. Li he de fer jo la pregunta. Bueno, doncs jo li faig. La majoria de gent diu està bruta la ciutat. Només hi ha una persona en aquesta ciutat que diu que la ciutat està neta, que és la senyora Colau. Quan qui mana es creu que tenim la ciutat neta, doncs tenim un problema. Tenim un problema de percepció, que és molt greu. I digues, no, és que no ens han arribat els camions que havien de... Bueno, no sé què li ha passat. Jo dic, però escolta'm, és veritat que és una de les peces més importants de la ciutat. Nosaltres fem concessions per la neteja i, escolti'm, i nosaltres hem d'estar sobre protestant. Quan jo vaig ser alcalde, el 2011, el primer que vaig dir és que la ciutat estava bruta. I el dia següent em van venir tots els concessionaris a escridassar-me i a dir que, escolti'm, la gent creu que està bruta. O sigui, no em vingui a dir, senyor Trias, vostè què diu? No, vingui'm a dir què és el que farà vostè perquè estigui neta. Jo vull que m'expliqui què farà vostè perquè estigui neta. Perquè diuen, és que hauràs de pagar més. No, ja pagarem més si hem de pagar més. Però vostè què farà per garantir-me que està neta? I això és el que hem d'exigir a la gent que té la concessió de neteja de la ciutat. Clar, preguntant això als membres del govern, tant del Partit Socialista com dels Comuns, ells sempre ens apel·len a que el canvi de contracte de neteja ha portat tots aquests problemes, no? I diuen, en pocs mesos... Doncs perquè ho han canviat. Però com pot ser que hagin fet un disbarat així? Perquè no hem anat jo, Això ho han fet ells. Si això és perquè han fet un canvi, i per què ha fet aquest canvi? Que ha sigut un desastre. Diu, no, és que dintre uns mesos estarà bé. Bueno, a veure, estarà bé si la traiem a vostè i mano jo. No, perquè no pot ser això.
Precisament li volia comentar a vostè que va ser alcalde durant 4 anys i que, per tant, coneix l'Ajuntament bé des de dins. Si es creu aquesta justificació, aquesta explicació, o creu que hi ha alguna altra raó que expliqui els No, problemes jo de no me la neteja? crec, no me la crec. Jo crec que hi ha un factor de civisme, fer campanyes de civisme perquè la gent sigui neta, això jo crec que és evident, però després hi ha un altre factor que és netejar. Escolta, hi ha bars, en el País Basc es dona bastant, que la gent va allà, es pren un pinxo, tal, agafa, tira la pel·lícula a terra i el paper, què s'ha de fer quan tu fas aquesta cultura? Doncs has de netejar més. És a dir, que aquesta ciutat o fem la cultura de que la gent no embruti o hem de fer una feinada que és netejar més. I no té molts secrets. Escolta, és que ens han fallat els camions, és que, escolta, no crec que això ho solucionin els camions, però ho veurem. Un altre tema és el de l'habitatge. Vostè mateix el citava en aquesta pàgina web. Fa 8 anys, jo li volia traslladar això, fa temps que tenia ganes de poder-ho fer, perquè fa 8 anys, l'aleshores encara candidat Ada Colau li deia a vostè, que era alcalde aleshores, que solucionar els problemes de l'habitatge i concretament els desnonaments, que en aquest cas era... Sí, li deia literalment que era qüestió de voluntat política. Sí, senyor. Què li diria vostè avui, 8 anys després? Home, hi ha una cosa bàsica i és que no val tot en política. Política, i a la gent que va a les meves llistes se'ls dic, escolta, hem de fer un programa, però hem de fer un programa pensant que governarem i, per tant, no podem dir tonteries. Hem de dir coses serioses i el que posem en el programa ho complirem. El tema de l'habitatge és un tema molt complicat, no s'arregla en 4 anys, no s'arregla en 4 anys. És un tema de la ciutat de Barcelona, però és un tema de Catalunya i molt metropolità. Nosaltres hem passat de ser 6 milions d'habitants a Catalunya en 26 anys a ser 8 milions i no s'ha fet habitatge per aquests 2 milions de persones que han vingut. Per tant, nosaltres hem de fer habitatge, hem de fer habitatge que la gent el pugui llogar, que vol dir que hem de fer habitatge i han de fer habitatge als municipis i la Generalitat. Hem de fer una política d'habitatge que no pot ser anar-la variant cada elecció, sinó que hem de fer una política d'habitatge durant 15, 20, 30 anys seguits, ficant-hi diners i entenent una cosa, que serem propietaris d'un habitatge que el posarem de lloguer a un preu assequible. I això farà que, a més, farem un patrimoni important. El que no hem de fer mai més és vendre'ns l'habitatge que tenim, que és el que s'ha fet. És a dir, el que s'ha fet és vendre l'habitatge que teníem. I això no ho ha fet segons qui. Això ho han fet els socialistes. Els socialistes que governaven i han governat sempre, durant tots els anys, amb iniciativa. Comuns i iniciativa no és el mateix, però Déu-n'hi-do. Jo dic, escolta, a mi que no m'expliquin més històries, jo dic, escolta, si vostès han governat un munt d'anys, què han fet? Què han fet? Què han fet? Jo m'he trobat, sent alcalde de la ciutat, no tenint habitatge. Vaig fer una cosa que em van criticar molt, i és que les concessions dels aparcaments les van donar, les van treure els aparcaments públics a concessió, vam cobrar per això 200 milions d'euros i vam dir aquests 200 milions per habitatge i per restauració d'habitatge. I dic, escolti'm, senyor Colau, vostè què ha fet? Ara ja no pot explicar segons quines històries. Porta 8 anys governant. No 4 anys, 8 anys governant. Jo dic, escolta'm, un dels fracassos més grossos de la senyora Colau és la seva política d'habitatge. Hi ha més desnonaments que mai. Més desnonaments que mai. Això sí, escolta'm,
Ella està davant de la protesta contra els desnonaments. Jo dic, no, però si la manera d'evitar els desnonaments és tenir habitatge. És tenir habitatge. Els comuns, Esquerra i fins i tot el PSC defensen la regulació dels lloguers per fer front a la problemàtica de l'habitatge. No sé vostè què en pensa d'aquesta mesura. Que no entenc que no ho facin, doncs. Si creuen això, que ho facin. Clar, depèn del govern espanyol, no? Però és que manen allà, Sí, sí. que ho facin. Jo dic, però saben que no funcionarà, que serà un fracàs. Però dic, facin-ho. Vostè ja ha fet coses que, escolta'm, coses de bona voluntat. Vostè de bona voluntat diu el 30% dels habitatges que es facin a qualsevol seran, escolta'm, d'interès social. Jo dic, escolti'm, no ha funcionat aquesta mesura. Oi que no? Oi que ha paralitzat tota la construcció? Doncs sentem-nos i busquem una solució diferent, perquè la idea no és equivocada, la idea. La idea, que és que no es concentri tot l'habitatge social en un punt i, per tant, que es facin guetos, això hi estem tots d'acord. La seva manera de fer, com vostè ho vol fer, és equivocat. Vostè vol fer les coses d'una manera equivocada, perquè les fa cara a la galeria. Vostè fa les coses cara a la galeria. I el resultat és un fracàs. El resultat és un fracàs, perquè no ha funcionat. Per què creu que no funcionaria la regulació dels lloguers? Per què no? Perquè el mercat és el mercat i, escolta'm, tu poses la regulació als lloguers i, escolta'm, el que no es posa és el lloguer. Fixis, jo tinc una teoria i és que nosaltres el que hem de fer és que aquí la gent tingui treball i es guanyi la vida per poder pagar el lloguer. Aquesta és la base de l'invent. La gent ha de guanyar-se la vida per poder. Això què vol dir? Això vol dir crear activitat econòmica sostenible i de qualitat. Perquè si no, això no funcionarà. I quan tu fas segons què, el que fas, el que aconsegueixes és empobrir a tothom. I això, pues, no va. No va, escolta'm, si no, que m'ho demostrin. Si tan convençuts estan, escolta'm, per què no ho fa? Jo em deixen parat, perquè jo dic, escolti, però si hi ha coses que pot fer. Fixis, jo em creia que quan manessin els socialistes i els comuns junts farien una cosa que jo la vaig presentar 2 o 3 cops i sempre em van votar en contra quan jo estava a Madrid, que és, escolta'm, els immigrants que estan aquí i que estan en una situació de legalitat, escolta'm, i que tu els has d'expulsar i els has de tornar al seu país i que no els pots expulsar, no els pots tornar al seu país i que saps que no ho pots fer, i jo dic, doncs escolta'm, tu els has de donar un permís temporal perquè no passi el que passa, que estan explotats. O sigui, el que tenim és un conjunt de gent que estan explotats, per gent d'aquí o entre ells. I nosaltres, això, hem de buscar maneres. Jo dic, escolta, jo em creia que vostès ho farien i no ho fan. Per què no ho fan? Perquè els missatges que donen són publicitaris. No es fa el que s'ha de fer. No es fa el que s'ha de fer. I això jo crec que no ens porta a un bon port. I això s'ha de fer doncs buscant la col·laboració. I insisteixo, la política d'habitatge ha de ser feta durant 15-20 anys, cosa que vol dir que hi ha d'haver un acord important de les forces polítiques. És com el model de sanitat, no el podem anar canviant cada 4 anys. El model d'educació, no el podem anar canviant cada 4 anys. El model d'habitatge de lloguer públic, no el podem anar canviant cada 4 anys. Hem de ser capaços de marcar una línia i dir, durant 20 anys farem això. I anar corregint les coses que vegis que no van bé, perquè corregir és d'intel·ligent, això no és de tonto, això és d'intel·ligent. Per què creu que no s'ha fet fins ara tot això que diu?
perquè jo crec que no és veritat el que expliquen, perquè expliquen coses que no són veritat. Expliquen coses que no són veritat. Expliquen coses que no... Que veiem un gran canvi en la ciutat de Barcelona amb el sense sostre. Què s'ha fet? Doncs no el veig. Quin és el gran canvi? El gran canvi és que les entitats que tenen el sense sostre estan molt descontents de l'Ajuntament. Això sí que passa. Jo dic, doncs, escolta'm, passa alguna cosa, això no va bé, no va bé, no va bé, i jo sento dir-ho, no va bé. No m'alegra, perquè són coses en les que hauríem d'estar d'acord tots. Hauríem d'estar d'acord tots en quines línies d'acció s'ha de fer segons quins temes. No haurien de ser línies de gran baralla política. Però això és així. Hem parlat de superilles, de turisme, de neteja, d'habitatge. També volíem fer-ho de seguretat, que també és un altre dels temes que vostè també sempre esmenta. Aquest és un tema que preocupa no només a Barcelona, sinó al conjunt de l'àrea metropolitana, i també el volia aprofitar per aixecar una mica més la mirada. Avui que estem a l'Espai Línia, que el que intentem és precisament això, no? Pensar la ciutat en gran. Però vaja, parlant de Barcelona, Sí. la seguretat, el 2011, quan vaig entrar jo d'alcalde, un 19% de la població creia que la gran preocupació que tenia aquesta ciutat era la seguretat. Quan jo me'n vaig anar era el 3%. I ara està entre el 20 o el 24%. Bé, doncs passa alguna cosa. Diu, no, escolta'm, no, que aquesta ciutat, Tries, estàs equivocat, perquè és una ciutat que és segura i ara et donaré unes dades i em donen unes dades que jo dic, bueno, doncs sàpigues que me les crec, dic, però sàpigues que tenim un problema, que la percepció de la gent és que la ciutat ha empitjorat, que està molt insegura. I aquesta és la percepció de la gent. O sigui que hem de fer alguna cosa per canviar això. Què és el primer que s'ha de fer? Home, és que això que jo dic de canviar l'alcaldessa, però el primer que s'ha de fer és que l'alcalde ha de sentir-se el màxim responsable de la seguretat de la ciutat, que ho és. Que ho és. L'alcalde és el màxim responsable de la seguretat de la ciutat i mana en els Mossos i a la Guàrdia Urbana i els ha de sentir seus i és la seva Guàrdia Urbana i l'ha de sentir seva. I si no la sent seva, doncs estem fotuts. I si es creu que les forces de seguretat són forces de repressió, que és el que li passa a l'alcaldessa, doncs estem fotuts. Perquè no, les forces de seguretat són les que ens donen seguretat, defensen les nostres llibertats i ens ho hem de creure. Ens ho hem de creure. I si no t'ho creus, doncs has de variar el funcionament d'aquestes forces de seguretat. Però nosaltres hem de creure en les nostres forces de seguretat, hem de creure en la Guàrdia Urbana. Els hi falten efectius, és veritat. A la Guàrdia Urbana falten efectius. És veritat que tenim pocs Mossos d'Esquadra, molt bé. Però, escolta, nosaltres necessitem més Guàrdia Urbanes, més Mossos d'Esquadra, però hem de tenir clar per fer què i què és el que no tolerarem. Qualsevol manifestació, quan s'acaba, trenquen els vidres dels separadors. Això no pot ser. Dius, escolta, què hi farem? No què hi farem, no pot ser. Hem de saber que això no pot ser. Et pot passar, però no pots prendre tu. Escolta, què hi farem? No, què hi farem? No. Ha faltat madura, per tant. No és una qüestió de madures, perquè el de madura a mi no m'agrada gens. És qüestió d'autoritat, que és diferent que tenir la madura i de prestigi. No és una qüestió, no és una qüestió d'anar atonyinant a tothom que passa per davant. No, això no és com es funciona. Això és un funcionament equivocat. És un problema d'autoritat, de fer les coses ben fetes, de marcar unes línies clares. Escolta'm, això sí, això no. I això jo crec que és molt important.
Abans, quan m'ha tallat amb la pregunta, li volia dir que Antonio Balmón, des de l'AMB, fa uns mesos va plantejar la creació d'un sistema de seguretat metropolità. Va dir ell, no sé si vostè creu que aquest és el camí a seguir o no. Pues no estaria pas en desacord, no? Estaria pas en desacord. Jo amb el senyor Balmón he tingut una gran col·laboració. No pensem igual políticament en moltes coses, però he de reconèixer que és amb una persona que he tingut una gran relació i que, a més, tots dos hem complert sempre la paraula que ens hem donat. És a dir, jo he sigut president de l'àrea metropolitana, ell ha sigut vicepresident executiu, i jo crec que cap dels dos podem dir que no haguem estat sempre fidels i seriosos i hem fet les coses com s'havien de fer. Parlant de l'àrea metropolitana, li faré un parell de preguntes per anar acabant en clau metropolitana. A la seva pàgina web de campanya, que citava a l'inici, hi ha un apartat on s'explica com seria la Barcelona de Tries, no? Diuen vostès, d'on he extret precisament algunes de les frases que he llegit en la introducció d'aquesta conversa. No s'hi explica, però, com seria la Barcelona de Tries respecte de les ciutats de l'entorn, no? Li dic perquè en algunes ocasions s'ha acusat l'alcaldessa Colau de pensar massa de portes endins i de no tenir prou en compte les ciutats del voltant, no? Si no les té en compte per res. En el seu cas, entenc que em dirà que les tindria en compte. Com seria, però, la Barcelona de Tries, per exemple, de cara a l'Hospitalet, a Cornellà, a Badalona? Una col·laboració estreta. És que jo ja ho he fet. És a dir, jo el meu partit anterior, que era Convergència, era un partit que estava contra l'àrea metropolitana perquè creia que s'havia polititzat i que es feia d'una manera que no era correcta. Jo he treballat perquè es funcionés, es creés l'àrea metropolitana, s'ha creat l'àrea metropolitana, tenim una governança metropolitana que pot millorar, que ha de tenir més competències. Mai, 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 mai una àrea metropolitana ha de fer que Barcelona mani sobre les ciutats del voltant, sinó que col·labori, s'entengui i actuem en conjunció uns amb els altres. I això és el que hem fet i jo crec que per això jo deia amb el senyor Balmón i hem anat bé, fins a l'extrem que per evitar problemes vam fer un govern, siguent jo president de l'àrea metropolitana, un govern que ja estava Convergència i Unió, estaven els socialistes, estava Iniciativa i Esquerra Republicana. Estaven tots en el govern. I no ho faria entrar en el govern, que no van voler, en el PP. No van voler ells. Ells no van voler, perquè els van dir, home, escolta, disposats a fer ja estat a dir tots, també estigueu-hi vosaltres. No? Per què? Perquè, home, sobretot l'àrea metropolitana no és una eina política clàssica, és una eina de gestió de serveis que donem a la població i de posar-nos d'acord entre tots. I, per tant, doncs, escolta'm, jo crec que això és el que s'ha de fer. Hi ha d'haver col·laboració. Barcelona, escolta'm, Barcelona, jo sempre dic que ha de presidir l'àrea metropolitana. No pot ser que el president de l'àrea metropolitana no sigui l'alcalde de Barcelona. Una altra cosa és que ha de tenir la capacitat executiva, i és veritat que l'ha de tenir una persona del partit majoritari de l'àrea metropolitana. I, escolta, i ens hem d'entendre i hem de trobar aquesta col·laboració estreta. Però és que Barcelona, a més, és la capital de Catalunya. I el nostre grau d'influència i d'entesa no ha de ser només amb l'àrea metropolitana. Barcelona s'ha d'entendre bé amb Girona, s'ha d'entendre bé amb Tarragona, amb Reus, amb Igualada. Nosaltres tenim l'obligació d'actuar de capital de Catalunya, que no vol dir treure la personalitat en aquestes ciutats, sinó que vol dir com ens ho fem perquè aquestes ciutats aprofitin del nom de la ciutat de Barcelona per projectar-se al món i a tots els llocs. Jo sempre poso un exemple. Puigdemont, alcalde de Girona. Un bon dia em diu, escolta, Tries, com podem col·laborar? Jo faig el temps de flors, escolta'm,
presentem el Temps de Flors a Barcelona, creem la gran propaganda del Temps de Flors, bueno, jo crec que va ser un èxit. Evidentment, de seguida surt un intel·ligent que diu, per què no fem el Temps de Flors nosaltres? Escolta, perquè Barcelona... Sí, no, això és el que no hem de fer. El que no hem de fer és això. Nosaltres, si Girona fa el Temps de Flors, nosaltres hem d'apoyar Girona. Si els senyors d'Igualada fan la setmana de la pell, no sé què, hem d'apoyar. Hem de saber quin paper té Barcelona, que és un dinamitzador dels altres. I el que no hem de fer és això de dir, escolta, magnífic que no vinguin. Aquesta idea que, escolta'm, que dius que tenen problemes i que troben Barcelona incòmode, magnífic, així no vindran. Pues això és fatal. Això és fatal. Això no és actuar de capital de Catalunya ni de capital de res. Ara que deia fa un moment que l'AMB és principalment una eina de gestió de serveis, no, als ciutadans, vostè seria favorable a transferir més competències dels ajuntaments cap a l'àrea metropolitana precisament perquè pugui ser alguna cosa més que això que deia i pugui governar millor aquesta gran regió? Si els petits volen, sí. Sí, un dels descobriments que jo he fet a la meva vida és que no sempre els petits volen això. No sempre els petits volen això. Hem de saber com es fa i hem de saber com es finança. Perquè totes les discussions d'aquestes coses sempre està en qui ho finança. Aquesta experiència nosaltres ja la tenim amb el govern central. Muntem l'estat de les autonomies i el fem dependents. Què vol dir que els fas dependents? Doncs, escolta, els hi dones transferències, no els hi dones els diners, que els has fet dependents. Què és el que ens passa? I això genera, al cap d'un temps, genera indignació. Acabo amb l'última pregunta. Darrerament s'ha parlat força de la necessitat de pensar més enllà de l'AMB, no? I de fer-ho de la gran regió metropolitana de Barcelona, dels 5 milions, regió dels 5 milions d'habitants. En tot cas, i abans que citàvem Antonio Balmón, i com que veig que tenen una bona relació, li tornaré a citar unes paraules que ell ens va dir en aquest cicle de conferències. Ell va dir que la institucionalització de la regió metropolitana, d'aquesta gran regió metropolitana, està abocada a una paràlisi eterna i que ell és més partidari de consolidar l'AMB, que prou que ha costat tenir-la, va recordar. No puc estar més d'acord. I està d'acord, sí? Sí, ara si un dia suprimeixen les províncies i un dia s'acaba fent les vegueries, escolta, és una bona ocasió de posar-hi intel·ligència i no tenir tantes coses estranyes. Però així si tot, ni que es faci això, hi haurà una eina fonamental de gestió que és l'àrea metropolitana, perquè l'àrea metropolitana és una eina de gestió. És com diferent, com quan dius es crea Barcelona Activa o es crea... Bueno, tu crees unes eines de gestió que et serveixen per fer avançar el país o la ciutat i es fa, que jo crec que és el problema que tothom ha d'entendre, això no tothom ho entén. Això s'ha de fer des del respecte. Quan es perd el respecte, quan el senyor Lucena ve aquí a Catalunya i ens diu que allargaran la pista de l'aeroport del Prat 500 metres i que ens donaran 1.700 milions i que, escolta, aquest senyor explica una cosa que sap que no es pot fer. I el primer que ha de fer aquest senyor, si vol fer això, és anar a parlar amb l'alcalde del Prat, amb l'alcalde de Barcelona, amb l'alcalde de l'àrea metropolitana i amb el president de la Generalitat. Però no parlar d'això amb l'alcalde del Prat és una falta de respecte tremendo. No, escolta, jo faig el que em dóna la gana. No, vostè no fa el que li dóna la gana. Al nostre territori ja ens barallarem nosaltres, ja decidirem nosaltres què s'ha de fer i no ens expliqui més que si no ens donarà 1.700 milions perquè són milions del compte d'explotació de l'aeroport del Prat
I a sobre vostè diu, i si no els donaré a Madrid, que jo necessito més per Madrid. Jo dic, escolta, però això ja és com si t'insultessin. Això ja és com si t'insultessin. Però jo dic, però com pot ser això? Com pot ser això? Com tenen aquest atreviment? Per tant, home, escolta, nosaltres el que hem de fer és fer les coses ben fetes partint d'aquest gran aspecte en les ciutats que tenim al voltant. Les coses ja mai es podran fer com es feien. O sigui, quan la ciutat de Barcelona té problemes amb població i tal, i acaba promovent que es faci la mina i enviant tota la gent a la mina, això no passarà mai més. No passarà mai més. O lo de Sant Cosme, o lo de Cantunis. Escolta, no passarà mai més. Les coses s'han de fer diferents. S'han de fer diferents. I hi ha coses que les poblacions del voltant sapiguem que estan vigilant-nos perquè no, escolta, Barcelona aquí no ens enviarà el que ells no volen. Això no pot ser. Això no pot ser. Les coses les hem de fer amb ells, però demostrant que això els hi anirà bé amb ells. Si això només va bé a Barcelona, no funciona. No funciona. I això ho hem de tenir molt clar. Molt bé, doncs amb aquesta última reflexió, que crec que ha sigut molt interessant, també ha tret el tema de l'aeroport, que també en podríem haver parlat. És que l'aeroport és una espineta que tinc clavada. Ja ho he vist, ja. Em sembla que... És que és al·lucinant, això de l'aeroport. Saps què em molesta a l'aeroport? Que la societat civil pica. La societat civil cau a la trampa del senyor Lucena. I la societat civil diu, Trias, és que no us enteneu entre vosaltres. Dic, no. És que aquest senyor ve aquí a fotre merder. Que ens deixin tranquils i ja que ens donin els 1.700 milions i ara decidirem què hem de fer. Molt bé, doncs amb aquesta última reflexió donarem per acabada aquesta conversa. Ara, però, obrirem un torn obert de preguntes per si algú doncs, vol comentar o preguntar alguna cosa al senyor Trias, doncs que sapigueu que és el vostre moment. No sé si hi ha alguna pregunta. Sí, aquí davant. Hola, bona tarda. Em sent? Tenia dues preguntes per fer-li. La primera és, vostè ha dit, cito textualment, el problema del canvi climàtic no són els cotxes. La primera pregunta el que voldria saber és què és i, segons el que he entès, és promocionar el cotxe elèctric. I des d'un ajuntament com el de Barcelona, quina capacitat té per promocionar el cotxe elèctric? Això seria la meva primera pregunta, potser és una trampa perquè són dues. I la segona pregunta que li volia fer, arran del moment de sequera que està vivint el país, estava recordant que l'any 95 a Sevilla es va plantejar inclús en una situació de sequera similar evacuar tota la ciutat. Què faríeu? Evacuar Evacuar la ciutat, sí, I efectivament. qui va tenir aquesta idea? Bueno, era l'alcaldia d'aquell moment, suposo. Sí, algú dels comuns. Perquè és una idea brillant. Més que res es va decidir evacuar, jo no sé si era una idea brillant o no, perquè una ciutat sense aigua genera molts problemes de salubritat i entenc que són problemes que serien de malalties i no crec que es decidís per una qüestió... Bueno, no ho van fer, No, ho van fer perquè va ploure, però... Sempre acaba ploguent en Baltasar, ja va anar a Montserrat perquè plogués. La pregunta és què faria vostè com a alcalde en una situació de sequera similar? No, el que s'ha de fer és prevenir, és prevenció. El que s'ha de fer és no arribar a aquesta situació. Aquesta situació és molt trista, hi ha moltes coses per fer per evitar arribar a aquesta situació. S'ha d'invertir, s'ha de fer inversió. Tu pots utilitzar l'aigua freàtica, tu pots utilitzar l'aigua, reciclar l'aigua que s'ha utilitzat. Es poden fer moltes coses. El que s'ha de fer és les inversions suficients. I no està amb la guerra de l'aigua que ens hem estat tenint a aquesta ciutat. És a dir, jo a la senyora Colau li diria que escolti una mica més Aigües de Barcelona.
la seva guerra contra Aigües de Barcelona, escolta, tu pots opinar que s'ha de fer un concurs, que s'ha de fer el que sigui, jo no estic en contra d'aquestes coses, però la guerra que ell ha tingut amb Aigües de Barcelona és una barbaritat. Perquè no hem fet les inversions que s'haurien de fer. Perquè si tu no dones confiança, no es fan les inversions. Si tu no dones confiança, no es fan les inversions. Ara veurem què ens passarà. I jo crec que hi ha mecanismes que dius, escolta, què faré jo quan sigui alcalde? El primer és reunir a la gent perquè m'expliquin quines coses hem de fer i què és possible. Perquè hi ha coses possibles per aguantar una sequera com aquesta. No és veritat que no hi hagi possibilitats. Hi ha possibilitats. I el que hem de fer és, escolta'm, sentar-nos a tots i veure com es fan les coses. Jo sense ser alcalde, jo ja m'he sentat amb el senyor d'Aigües de Barcelona i dic què hauríem de fer. I m'expliquen inversions que són urgents de fer. Escolta, doncs el que es necessita, no sé si tenen la raó o no, perquè no sóc un tècnic, però el que es necessita és establir uns mecanismes de diàleg que avui dia no hi són. I això és molt trist i és molt lamentable, perquè no pot ser, aquesta situació no pot ser. I això que deies del canvi climàtic, el canvi climàtic ningú es pot creure que és degut als cotxes. El canvi climàtic es deu a moltes altres causes, però moltes altres causes. I no es pot prendre en broma. S'ha de prendre molt en sèrio el canvi climàtic. I podem tenir una situació molt difícil degut a la situació del canvi climàtic, però és el mateix. Intentar centrar el canvi climàtic a un problema de cotxes és una barbaritat. És una equivocació. És una equivocació. És una equivocació de gent que actua amb un cert dogmatisme. És a dir, tu te'n vas a qualsevol ecologista a parlar-li sobre el canvi climàtic i t'explicarà 1000 coses que s'han de fer. Els cotxes també. Però 1000 coses que s'han de fer. Perquè tu no pot ser que estiguis parlant del canvi climàtic i aixequis mitja ciutat fent obres. O és que això no afecta el canvi climàtic? O et creus que dius, escolta, faré un eix verd i tu et creus de debò que estàs fent un eix verd. I jo dic, home, no m'agradi més. Vostè pot dir que vostè pacifica el tràfic. I puc estar inclús d'acord. Però que això sigui un eix verd, home, expliqui'm una història de no dormir. Bona tarda a tothom i bona tarda, senyor Trias. Jo li volia fer una pregunta sobre la mobilitat a Barcelona. Ara en parlava. Sobre el tema dels patinets i les bicicletes, quines mesures prendrà vostè? Perquè ara això és una anarquia. No pots anar tranquil ni pel carrer. Que des de petits ens ensenyen a anar en bicicleta i a anar en patinet. Això és bàsic. És a dir, moltes ciutats d'Europa tenen una educació viària sobre com s'ha d'anar en bicicleta i en patinet. Aquí no tenim aquesta educació viària. És a dir, si tu te'n vas a Holanda i tu ets un vianant i trepitges un carril bici, la bronca que et foten és monumental. Si una bici va per la vorera, li peguen una bronca monumental. És educació viària. Des de petits hem d'explicar a la gent que aquesta ciutat no era una ciutat de bicicletes ni de patinets. Aquesta ciutat era una ciutat de cotxes i de motos. I nosaltres hem d'explicar a la gent com s'ha d'anar. El mateix de les motos. Les motos per la vorera no han d'anar. No han d'anar. Una moto es pot aparcar a la vorera. Jo soc partidari d'algunes voreres es pot aparcar la moto. Però s'ha de fer ben fet. Perquè el que no pot ser
és que creï pànic entre la gent que va a peu, que és el que passa. Escolta, això fa pànic. El tio que va en bicicleta, que va en patinet, o el tio que va en moto diu, no, no et preocupis, que jo ho porto molt bé i tal. Jo dic, no, però la persona com jo, pues, escolta, dius, escolta, si em dona un cop aquest tio, pues, escolta, tens por, pues això no pot ser. O mentrestant, el que s'ha de fer és educació viària i a la gent que no compleix les normes, renyar-los. És a dir, i s'ha de multar de tant en tant amb una persona que fa unes accions incorrectes. Però és que no es diu res a ningú. O sigui, ens posen radars de 30 per hora per tota la ciutat, i multes a punta pala, i en canvi, pues, escolta'm, actuar sobre unes coses que creen una insatisfacció de la població no es produeix. Sí. Oh? No. No. Però Jo això sí que no... Jo no sóc partidari de les matrícules ni als patinets ni a les bicicletes. Sí que estic a favor de que qui va amb patinet o qui va amb bicicleta tingui una assegurança. Una assegurança que si és un sistema públic l'ha de tenir el sistema públic, ha de tenir una assegurança, com passa amb les bicis del bicing i de la bicicleta elèctrica, que tenen una assegurança, però jo dic, el senyor que va en bicicleta o que va en patinet, escolta'm, el que ha de fer és fer-se una assegurança. Perquè si no té l'assegurança i atropella algú, haurà de pagar. No sé si més enllà dels patinets, les bicicletes, hi ha alguna altra pregunta, que així Atabala deixem parlar a tothom. Atabala a tothom, les bicicletes. Hola, bona tarda. Jo el que voldria dir que durant el mandat de la senyora Colau, els autobusos de Barcelona són un desastre. No, home, no. N'ha suprimit molts, almenys a la zona, a la banda Alguns autobusos... S'han suprimit moltes línies. I ara, amb totes les obres i tot, és bastant difícil l'accés al metro de Glòries i la gent d'allà hem sortit molt perjudicada amb la supressió de diversos autobusos que no s'han substituït ni hi ha forma de fer un transbord. Hem de veure exactament, però jo crec que si alguna cosa important ha passat en aquesta ciutat, i no és un mèrit de la senyora Colau, perquè ho hem fet entre tots, però jo crec que en el meu mandat va tenir molta força això, i és la xarxa ortogonal d'autobusos. Jo crec que ha sigut un èxit. Jo crec que això ha sigut un èxit. És veritat que hi ha gent que li crea incomoditats, perquè la gent estava acostumada a anar de Nou Barris fins a la zona franca i ara baixa i després ha d'agafar un altre autobús, ha de fer transbord. Però jo crec que els autobusos d'aquesta ciutat és una de les coses que jo crec que podem lluir, podem explicar. Bueno, ja em dirà quines són perquè miraré a veure quines són, per veure si té arreglo o no. Però jo crec que tenim un bon sistema d'autobusos. Hi ha alguna pregunta més? No? Molt bé, doncs, si li sembla bé, senyor Trias, donarem per acabat aquest acte. Li volíem agrair públicament la seva presència avui aquí, a l'Espai Línia. Aplaudeixen abans que el pugui acomiadar, simplement volia dir també gràcies a tots i totes vosaltres per haver-nos acompanyat i aprofitar-vos també per convidar-vos a la pròxima conversa d'aquest cicle, si voleu venir, que serà aquest dimecres mateix, 29 de març, a 14:45 de la tarda, en aquesta ocasió amb l'alcaldessa de Gavà, Gemma Badia, i això és tot. Moltes gràcies.